purs i terribles, infinitament víctimes de nits que corren massa, d'hores que se'n van sense cap avís, mentre se'ns veuen d'un gran glob molt llarg, allò que tots dos sabem, que és fam, ganes de botes de devorar carn i pell i llavis per deixar només l'os que haurem d'admetre que és amor.